un any més hem de lamentar les morts a la feina i per causa de la feina. 111 persones han perdut la vida durant l'any 2022 com a conseqüència de la feina, persones que han anat a treballar i que malauradament no han tornat, i un any més hem de tornar a reivindicar doncs, que hi ha moltes empreses que no estan aplicant la llei de prevenció de riscos laborals, que la prevenció de riscos no està sent una prioritat ni per les empreses ni per les administracions. Tornem a veure com el número d'enfermetats professionals continua sense declarar-se. Hi ha moltes persones que estan patint enfermetats d'origen laboral que no són declarades. Hi ha una infradeclaració molt important d'aquestes patologies, en concret la del càncer d'origen laboral. Només dos s'han enregistrat durant l'any 2022, quan sabem que al voltant de 9.500 enfermetats de càncers tenen origen laboral a l'estat espanyol. I per tant, doncs, tornem a reiterar un any més que la situació de la sinistralitat laboral a Catalunya és insostenible, que calen modificacions molt importants, que cal abordar les situacions relacionades amb els riscos psicosocials i amb la salut mental, que és una de les grans oblidades també en el nostre sistema del mercat de treball, en el nostre sistema preventiu, i per tant, des de l'UGT de Catalunya continuarem lluitant i reclamant en les empreses i en l'administració perquè hi hagi canvis de manera substancials, perquè la inspecció de treball funcioni més i millor i perquè totes les empreses tinguin present que la salut i la seguretat laboral és un dret fonamental de les persones treballadores.